Hola, bon dia. Avui m'agradaria parlar-vos d'un tema que segurament us resultarà curiós, però que pot ser interessant i podeu posar en pràctica. Es tracta de saber quin és el nivell d'energia que tenim. Llavors, l'energia que nosaltres tenim és la mitja de l'energia de les 7 persones que habitualment conviuen amb nosaltres. Podem incloure parella, podem incloure fills, podem incloure companys de feina, podem incloure família, amics, podem incloure qualsevol persona que de manera més o menys habitual formi part de la nostra vida. Llavors, l'exercici que us convido a fer a casa és molt fàcil. Aquí posaré l'energia que resultarà que serà la meva. I llavors buscaré les 7 persones que habitualment formen part de la meva vida. Molt bé. Llavors començarem, per exemple, l'Àngela. L'Àngela, per mi, té una energia d'un 7, té bastanta energia, és dinàmica, no és molt eufòrica, vull dir que jo diria que té una energia d'un 7. Aquí posarem, per exemple, en Pere. En Pere és una persona estable, que no té ni alts ni baixos, vull dir que per mi té una energia d'un 5. Aquí serà el Pere i té una energia d'un 5. Molt bé. Aquí, per exemple, posarem el Marc. El Marc té una energia... posem d'un 6. És una miqueta més que el Pere, però no té tanta com l'Àngels, vull dir que posem una energia d'un 6. Molt bé. Ara posem, per exemple, penso amb la Maria. La Maria és molt eufòrica, sempre està contenta, no es cansa mai, sempre és supercreativa, té molta empenta, té moltes idees. Llavors, la Maria li poso un 10 d'energia. És superenergètica. Sempre està fent coses, no es cansa mai. Doncs la Maria tindrà un 10 d'energia. Molt bé, doncs, per exemple, podem posar ara l'Elisabet. L'Elisabet és una persona que esgota la meva paciència, la meva energia. És una persona que m'aprecio moltíssim i que faria tot el que fos per ella, però em deixa esgotada. Vull dir que a l'Elisabet li posaré un 0. És totalment al contrari a la Maria. Aquí no són persones, però posaré els meus gats. Els meus gats són 2 animalets que sempre em posen de bon humor, sempre em donen felicitat, vull dir que els hi posaré una energia d'un 9. La G de gats i un 9. I per acabar posarem, per exemple, posaríem en Joan, que té una energia de... posem un 4. És una persona que és de les que diu que no és negatiu, que és realista, però tot ho veu sempre per la part per sota de. Vull dir que per mi seria un 4. Doncs ara anem a sumar l'energia de totes aquestes persones, incloent els meus gats, i veurem quina és la mitja. Mira, 7 més 5 més 6 més 10
més 0, més 9, més 4, fan un total de, que fem una calculadora, 7, més 5, més 6, més 10, més 0, més 9, més 4, fan un total de 41. Sí? Aquest 41, si ho divideixo entre les 7 persones que hi ha, això dona un total de 7,85 d'energia que jo tinc. Llavors, què passa si jo vull pujar aquest nivell d'energia? Doncs llavors, per pujar aquest nivell d'energia, he de treure les persones que em resten energia. Les he de freqüentar menys o les tinc que una miqueta fer fora de la meva vida. D'aquesta manera ens trobem que 7 més 5 més 6 més 10 més 9 igual 7, 5 més 6 més 10 més 9 fa 37 i 37 dividit entre 1, 2, 3, 4 i 5 dividit entre 5 és igual a 7,4. Llavors jo tinc que escollir si vull que la meva energia sigui 5,85 o si la meva energia vull que sigui 7,4. Si és 7,4, doncs estaré més vital, més energètica, tindré més ganes de fer coses, seré més creativa, que no pas si sóc un 5,8 d'energia, no? Què us sembla a vosaltres? Ho poseu en pràctica i en parlem? Espero que us hagi agradat i que sigui útil i que sigui un referent, d'acord? I ja sabeu, n'hi ha que envoltar-se de gent positiva, perquè al final és el que s'encomana, d'acord? Doncs molt bé, espero que us hagi agradat i que ho poseu en pràctica. Moltes gràcies i ens seguim veient.